Si parléssim allò de dades analítiques, com estaríem a nivell de reciclatge de residus domèstics? La mitjana europea estaríem parlant al voltant del 40-45%. Els països capdavanters i referents a Catalunya com Àustria, Alemanya, Bèlgica, Holanda, estan al voltant del 60-65% i Catalunya com a país estem a un 40%. És a dir, gairebé estem a la mitja, però hem de ser capaços de treballar una mica més. En quant als residus industrials, clar, Catalunya som un país industrial, des de l'agència, per exemple, controlem, vetllem, fem un seguiment de gairebé 22.000 activitats que generen residus a Catalunya, som un país industrial molt diversificat. El bo, que aquell lema de com a país som, que els catalans de les pedres en fem pans, els residus acaba sent aquest escenari. Hi ha més de 1.000 empreses que es dediquen a gestionar residus i de les quals un 80% dels residus que genera la nostra indústria es porta a reciclar i a reutilitzar. Per tant, tenim un alt nivell d'aprofitament. És a dir, la indústria fa més bona feina que no pas els municipis. La lectura és, venim d'una llarga crisi econòmica, que vam iniciar tot just l'any 2007-2008. La crisi econòmica va contraure l'economia fortament a la catalana, evidentment vam deixar de consumir. És a dir, en 2 anys van caure la generació de residus unes 600.000 tones, és una barbaritat, de gairebé 4 milions que fem de residus urbans, 3.300, 3.400, o sigui, no denota el que va patir. I per tant tenim clar que això, en aquesta crisi, la gent ha canviat tots els hàbits, ha recuperat una mica el sentit comú i la consciència, i s'ha reduït d'una forma molt alta la generació de residus. És a dir, penseu que l'any 2006 cada català generava gairebé 1,5 quilos de residus diari, i hem arribat a 1,3. Què notem els dos o tres últims anys? Sembla que l'economia ha deixat de caure i té un lleuger creixement, i notem un lleuger creixement de la generació de residus. Això ens preocupa una mica perquè com a societat el que voldríem és creixement econòmic, però desvincular creixement econòmic a més residus com històricament ha sigut. Intentar que la societat millori, creixi, però que els ciutadans siguin uns compradors més actius. Això requereix moltes actuacions, canvis legislatius per evitar sobreenvasats, més consciència com a consumidors, com a ciutadà consumidor, encara som poc exigents en matèria de consum. I per altra banda, també la lliçó d'aquests anys de crisi és que hi ha hagut un estancament. Estancament en les dades de residus reciclats per dues causes. Una, el robatori de milers de tones de recursos. Clar, el material, el paper que ens desapareix dels carrers de Reus, de Cambrils, de Tarragona, ens desapareix. Quan desapareix, desapareix de l'estadística, per això aquest carrer torna al cicle econòmic. Però, oficialment, ningú ens el pot validar. I també els robatoris que es produeixen a les deixalleries, buscant coure, buscant altres elements valuosos. Això és important. I, per altra banda, hi ha un relaxament de la població. I en fem, com a govern, una darrera lectura. Després de gairebé 15 anys de campanyes institucionals de fomentar el reciclatge, d'accions a les escoles verdes, veiem que hi ha una part de la població que recicla, que està motivada, però hi ha una part que no hi arribem, que no li interessa, que literalment passa. I hem d'arribar amb accions del punt de vista econòmic. És a dir, per què no anem a 170 per l'autovia? Quan potser l'any 91-92 corríem aquestes velocitats. Perquè hi ha unes càmeres que ens fan unes fotografies, que ens fan 600 euros de sanció i 6 punts. Per què no tenim l'aixeta oberta de casa tot el dia? Perquè hi ha un comptador i els euros ens cauen. Veiem que hem d'aplicar aquesta filosofia al món dels residus, que ja existeix a Europa. És a dir, hem de ser capaços d'anar amb sistemes de recollida de residus que el ciutadà pagui pel que genera, com la indústria. Si recicles més, pagaràs menys taxa municipal. Si no vols reciclar, pagaràs més. Perquè si no, avui en dia no hi ha un estímul. I per tant tenim clar que hi ha una fracció de la població que aconseguirem que recicli aplicant estímuls econòmics. I portem 2-3 anys d'intens diàleg amb el món municipal, perquè no oblidem que la brossa és propietat dels 948 ajuntaments del país. Nosaltres com a agència fem la funció de planificació, d'ordenació, i per tant la clau és dir ajuntaments, obrim un període de reflexió els 2 propers anys amb una nova llei de residus, on acompanyarem els ajuntaments a aplicar millors sistemes de recollida. Com? Primer, trencant l'anonimat, amb sistemes de porta a porta, que és el que funciona a tota Europa. Què vol dir porta a porta? Que un ciutadà treu el seu cubell, per exemple, a l'Argentera, a Riudecanyes, a Riudoms, amb un cubell a la façana, identificat, o en ciutats grans, amb contenidors, amb una clau magnètica, on identifica que el Josep Maria Tost ha tirat una bossa al cubell d'orgànica. Val? Això ens permet una següent fase, que és el pagament per generació.
Gràcies a la Smart City, que també és present al món dels residus, podrem identificar si el Josep Maria Tost ha tirat X vegades residus al cubell d'orgànica, al d'envasos, i al cap de l'any fer una tarificació que, si reciclo, pagui menys. Aquest és l'escenari cap on hem d'anar. El país, a finals dels 80, primers dels 90, tenia 2.000 abocadors il·legals. Quina era la realitat? Cada municipi, Reus, Riudecanyes, Montbrió, Vinyols, teníem un abocador. Què era en aquell moment? I ho vaig viure com a alcalde. Una antiga pedrera, un racó de la riera, on anàvem amb el tractor, triàvem els residus i li calàvem foc. I tu estaves al cap vespre d'un dia d'estiu al Baix Camp, a Riudecanyes estàvem una mica elevats, i semblàvem poblats indios, cada poble una columna de fum que cremàvem els residus. D'aquests 2.000 abocaments il·legals, avui podem dir que no en tenim cap. Aquests 2.000 abocadors s'han convertit en 25 abocadors controlats repartits arreu del país, el de Corça a Reus, el de Tivissa, el de Mas de Barberans, ordenats, impermeabilitzats, amb una gestió moderna dels residus. No escapem de tindre abocaments puntuals. Dos pneumàtics a la riera del Burgà, un matalàs a la riera de Riudecanyes, això no ho podem evitar, no? Però hem transformat el país en matèria de residus. Avui en dia tenim, com deia, 25 abocadors, grans abocadors comarcals, 4 plantes d'incineració, més de 500 deixalleries arreu del país que recullen aquests petits electrodomèstics, mobles vells, fluorescents, piles, amb una recollida envejable. El sector de les renovables a l'estat espanyol neix gràcies a un decret de l'any 2004 que obre la possibilitat de que qualsevol persona pugui fer una activitat d'energies renovables. En aquell moment era complexíssim. Per legalitzar una activitat abans del 2004 era gairebé com si muntessis una nuclear d'exigències tècniques i de paperassa de documentació. S'obre un canvi que va obrir un seguit d'activitats d'emprenedoria, com la nostra, que vam fer el nostre despatx, a Clotovall Consultors, d'obrir una línia d'aquest tipus, on va generar petits negocis arreu del país. Per una banda, va animar molts petits empresaris que fessin una aposta per aquest tipus d'instal·lacions a les seves indústries, i que el 2008-2009, amb la crisi econòmica i una mala decisió i una manca de previsió, van tallar les ajudes, que inicialment tot sector necessita un impuls, però un impuls temporal, i van fer que tanquessin milers de negocis. Va ser una gran llàstima, perquè països com Alemanya, que té la meitat del sol que nosaltres, té milers de plaques, o el tema de l'eòlica, era una gran oportunitat. Jo crec que tornarà, bàsicament perquè estem en un canvi d'escenari econòmic, tots els països tenen molt clar que han de limitar l'ús de les energies d'origen fòssil, per l'impacte que tenen de les emissions de CO2, i perquè també els recursos són limitats, i aprofitar l'impuls dels renovables. Jo crec que l'estat espanyol no tardarà massa en desbloquejar, però va ser realment una desgràcia, perquè malgrat la crisi econòmica, aquest era un sector que hagués pogut retindre molt de talent jove, hagués pogut retindre molt l'esperit emprenedor, que per desgràcia a molta gent l'ha cremat. Les tres principals fonts d'energies que tenim al territori són, històricament, la nuclear, evidentment vinculada a la necessitat d'aigua per refrigerar els equips. Avui per avui no tenim a Catalunya o a l'estat espanyol tecnologia per reciclar, però sí que tenim el estat francès, i per tant és una oportunitat també d'estudiar i potenciar. És a dir, la gran mala sort que vam tindre com a territori és que no es van poder aprofitar els avantatges de tindre la nuclear i el famós projecte ITER que aspiràvem tot just fa 15 anys a Tarragona, on acompanyat d'aquest projecte venia la capacitat de generar i potenciar els estudis al voltant de l'energia nuclear, que hagués generat coneixement al territori. Per tant, és una assignatura pendent com a repte, com a país, que volem ser autònom i independent, tindre una pròpia gestió dels residus nuclears. I per tant, és un tema a analitzar. Les altres dues fonts importants, que serien l'eòlica i la fotovoltaica, també estan desenvolupant que les antigues plaques de liti o les pales de fibra de vidre de les grans torres, quin sistema de recuperació i de reciclatge hi ha. És una assignatura pendent d'optimitzar, és a dir, no generar impacte, sinó el que dèiem, aquesta circularitat i com generem tecnologia i processos per recuperar tots aquests materials un cop acaben la seva vida útil.